Molt benvinguts, xerraires, guies i director, i tant que sí, del Xerrem Amèrica. Estem a la cloenda de la segona temporada del Xerrem Amèrica, programa de converses en català de la Catalunya exterior. I bé, sigueu molt benvinguts aquesta tarda o aquest vespre si és que esteu a Catalunya. Soc el Sergi Blasi, des d'Aracaju, al Brasil, i durant els propers 50 minuts aproximadament seré el responsable de la presentació d'aquesta sessió. He de dir que amb molta satisfacció i orgull hem arribat a la fi de la segona temporada del Xerrem Amèrica. Vam fer el 2023 els tres trimestres i ara el 2024 n'hem fet tres més, 9 mesos de sessions de conversa en català. És l'hora de fer les valoracions de final de cicle i per això farem una sessió més centrada a escoltar-vos a vosaltres. Necessitem el vostre, el vostre testimoni per demostrar com ha anat aquest programa, no? El dimarts 30 de gener vam fer la presentació del nou curs del Xerrem Amèrica, que van ser-hi convidats honorífics com els delegats de la Generalitat de Catalunya d'aquí l'Amèrica Llatina, el mateix president de la CAL, en Jaume Marfany, i el president del Casal de Quito des de l'Equador. Un moment, la Marinuri està entrant, perdoneu, El dimarts 30 d'abril vam realitzar la reunió conjunta amb motiu de la finalització del primer trimestre i ara, dimarts també, 26 de novembre, fem la cloenda d'aquesta segona temporada al Xerrem Amèrica. Molt benvinguda, Marinuri. Aquí no excluïm ningú. Mira el Jordi, el nostre fill. Hola, Jordi. Molt bé. Durant tot aquest curs hem anat ampliant el nombre d'inscrits al programa. Hem arribat a la xifra de 40 xerraires. És una passada, això. També hem de dir que hi ha hagut algunes baixes per diferents motius, però el que és ben remarcable que aquest any s'han inscrit participants de 2 i fins i tot de 3 països més de l'Amèrica Llatina. Són Cuba, Argentina i Veneçuela. O sigui que super benvinguts al programa, i tant que sí, i ha sigut fantàstic això. Dono la benvinguda al nostre director, Jordi Esteban, perquè ens digui algunes paraules i tot seguit intervindrem els guies, l'Helena Cordón, el Rodrigo Alves i jo mateix per dir la nostra i finalitzant us donaré la paraula a vosaltres els xerraires perquè si teniu preguntes, teniu alguna crítica, per què no, o teniu alguna suggestió, la pugueu fer aquí i ara, d'acord? Llavors, aquesta sessió és una sessió diferent. Malauradament, el programa ha de ser interromput per la falta de recursos per poder continuar-lo, però això no vol dir que deixarem de lluitar per la defensa i la divulgació de la llengua a la Catalunya exterior. Seguim treballant per extendre encara més la nostra llengua i cultura arreu. No pararem. Dit això, així doncs, passo la paraula al nostre director Jordi Esteban. Bon vespre, Jordi, des de Catalunya. Ens podries dir, si us plau, quines són les conclusions que en treus d'aquesta temporada i del programa, de tot el programa en general, durant tot aquest temps? Bé, salutacions a tothom, als que heu portat la conducció de tots aquests grups i els més importants, diríem, els xerraires, els assistents en aquests grups. Diríem que jo he anat seguint tots aquests 2 anys i la veritat que és una experiència gratificant, importantíssima. És una experiència que jo trobo nova, que s'ha fet, que és col·locar la llengua col·loquial, la llengua informal, diríem, com un element també d'aprenentatge, de comunicació, de trobada, etc, que té moltíssimes possibilitats de créixer si un dia trobem la manera, si trobem el desllorigador de tot això, i que, per tant, una satisfacció primera que em sembla que compartiu tots, d'acord? Dels beneficis que ha fet i l'esforç, evidentment, agrair l'esforç que sí que hi heu posat. Per mi la conclusió és que és un programa o un projecte d'interès, interès múltiple, lingüístic, cultural, acadèmic, professional, comunicatiu, social, fins i tot polític, d'acord? En general,
diguem, de les polítiques que hem de fer de cara a mantenir la llengua catalana en el món i en el país i en el nostre país. Per tant, de molt d'interès, ha estat una activitat humana, d'experiència humana, que em sembla que això és molt important, a més dels aspectes lingüístics, culturals, etc. Per què? Doncs perquè hi ha hagut emocions compartides, n'estic segur. Hi ha hagut coneixements que heu divulgat d'uns als altres. Hi ha hagut històries que us heu narrat i que, per tant, heu fet història. Hi ha experteses realment comentades d'uns i dels altres, que ens hem fet entre uns i altres més experts. Hi ha hagut pensaments perdó, pensaments comunicats, idees, no? Opinions que ens hem passat els uns als altres, que són les 5 coses que fem els humans, no? Que tenim sentiments, som observadors, mentre no tinguem Alzheimer, tenim memòria, eh, som experts, tenim voluntat, per tant, i tenim intel·ligència. I això ho hem compartit. I és un element, i ho hem compartit en el denominador comú de voler avançar en el coneixement de la llengua i la cultura catalanes. Trobo que molt maco i que em sembla que ens hem enriquit mútuament, lingüísticament, culturalment, amistosament, autoformativament, segur que cadascú de vosaltres, no? I d'aquí només em queda, doncs, a mi el compromís de continuar treballant per fer que això no decaigui. És a dir, en aquests moments hem de tancar perquè les gestions necessàries de difusió, de registre, de contactes amb les universitats, amb els casals, amb les delegacions de la Generalitat, etc. Tot això que comporta forçosament voler-ho fer créixer, diríem, això no es pot assumir si no hi ha alguna mena de finançament. I jo us asseguro, i aquí em comprometo davant vostre, no? a continuar-hi treballant per buscar a veure d'on pot sortir aquesta qüestió que és importantíssima i que les administracions no s'hi haurien de posar d'esquena. D'acord? Perquè no s'hi posen, però també les condicions que ens demanen per poder fer subvencions, etc., no hi acabem d'arribar des de l'entitat, des de la CAL, i això farà que jo hi treballi per veure si podem trobar alguna això. I com que estic segur que en qualsevol moment que puguem això ho podem reprendre amb moltíssima força, doncs res, aquest agraïment, aquesta constatació de l'interès i de l'enriquiment que ha comportat aquesta actuació, aquest projecte, i ja està. Vinga, enhorabona a tothom. Moltes gràcies, Jordi. Moltíssimes gràcies, i tant que sí. Hola, Helena. Bon vespre per tu. Com a guia del grup del nivell primerenc o novell, com han sigut aquests 9 mesos de sessions? Ens ho expliques, si us plau? Aviam, crec que amb el resum que ha fet el Jordi està tot inclòs, perquè és, és una mostra de tantes virtuts que pot oferir aquest programa, no? Com han sigut? Doncs mira, des de l'experiència meva viscuda, ha estat molt emocionant perquè jo personalment he crescut en el nivell de l'aprenentatge mateix de la llengua i també en els vincles humans no em podia imaginar que podríem passar tan fàcilment a l'Atlàntic, comunicar-nos en català i que la llengua fos vehicle d'humanitat. I la veritat és que amb moltes de les persones dels grups hem pogut establir una molt bella amistat, a més de l'aprenentatge i l'interès per la llengua, no? Jo espero que hagi sigut... Realment, les paraules que tinc és d'una certa tristesa si això no té continuïtat, perquè no pot ser que un programa tan vell com aquest
que estableix tantes vincles amb humans i fa créixer la llengua i ens fa créixer a nosaltres també personalment, doncs hagi d'acabar. Per tant, faré costat en el Jordi a buscar, a veure com ens en sortim per continuar. I pel que fa a les persones amb les que he tingut el vincle, sembla mentida com a través d'aquests aparells, jo el que estic veient aquí doncs és una màquina i en realitat aquesta màquina em transporta fins a tots vosaltres i a totes les persones amb les que hem tingut contacte i hem pogut fer aquests cursos, no? Bueno, aquestes sessions de conversa i tot aquest programa. Vull dir que torno a repetir, crec que ho he dit en altres trobades, però vull agrair realment en el Jordi Esteban i en la Cal la metodologia que ens ha ofert. Les eines tan qualificades, tan bones, tan adaptades en el propòsit. O sigui que no podem deixar perdre aquest projecte. I d'aquí, doncs, mirar personalment, doncs, amb la Tassiana, amb la Regina, amb el Guillerme i amb vosaltres, els guies i el Jordi. Hem establert una amistat que perdurarà. Tindria moltes més coses a dir, però agafaria tota l'estona. Molt bé, Helena, fantàstic. Sí, hi ha un vincle. Gràcies. Hi ha un vincle que s'ha fet, gràcies a tu. Hi ha un vincle que s'ha fet i que aquest serà molt difícil de que desaparegui, no? Rodrigo, faltes tu. Hola, Rodrigo, com vas? Des de Rio de Janeiro, no? Com ha sigut la teva experiència en aquest projecte després d'aquestes 2 temporades? Bé, gràcies, company. Primerament, dic un missatge enregistrat a tots els xerraires, a tots aquests membres, a totes aquestes persones que han fet possible l'existència i la viabilitat d'aquest projecte, no? Per tant, avui, primerament, un agraïment a l'Albert, a la Montserrat, al Leo, a la Nuri, a la Regina, a la Mari Nuri, a la Tassiana, a l'Eliane, al Guillerme també, que ets aquí, no? També, I a totes les persones que avui, malauradament, no han pogut participar en aquesta sessió. Doncs un agraïment molt fort a tots vosaltres. Després, un agraïment a tu, Jordi, i al teu programa, el Xerrem Junts, perquè sense això, res d'això hauria estat possible. Doncs el Xerrem Amèrica és el que és gràcies a la teva inspiració, Jordi, gràcies al teu projecte, d'acord? Un agraïment també a la Cal, com a entitat, i un agraïment especial també als meus companys, guies, a Helena Cordon i a Sergi Blasi per la feinada feta durant aquests 2 anys, i sense la vostra feinada res d'això tampoc hauria estat possible. I bé, les conclusions, Sergi, que em demanes, la primera d'elles és que el català genera interès. Siguem on siguem. Siguem a Catalunya, a Lleida, per exemple, o siguem als Estats Units, siguem a Rio de Janeiro, São Paulo, Mèxic, tant s'hi val. Aracaju, Aracaju. Aracaju, sobretot, no? El català genera interès, siguem on siguem. Això ha estat comprovat. No només durant un parell de dies o un parell de setmanes, sinó que durant 2 temporades. Això no podem dir sobre altres llengües, potser sí, i tant, però el català, com a llengua que es troba en una situació, bé, fa molt de temps no, en una situació d'un arraconament, si la comparem amb altres llengües, no? Com el castellà, per exemple, el català té molta força. I això s'ha comprovat durant aquests 2 anys de Xerrem Amèrica.
pel que fa a l'experiència, home, què vols que digui? L'experiència brutal d'intercanvi lingüístic, sobretot cultural. I aquí parlem d'intercanvis culturals entre persones que són ciutadanes d'un mateix país, però sobretot parlem d'intercanvis culturals entre persones que viuen en països diferents. I és per això que ha estat tan maca l'experiència de tenir gent del Brasil, de Mèxic, de Cuba també, o del Paraguai, doncs persones que amb les seves experiències, les seves visions, han, han deixat, han aportat el seu gra de sorra a nivell cultural. I cal remarcar que això, normalment, aquest intercanvi cultural, tal com estem acostumats en el nostre dia a dia, que això normalment es fa en llengües que tenen molts milions de parlants arreu del món. Però aquí no. Aquí podem enorgullir-nos de dir que tota aquesta experiència d'intercanvi cultural, d'intercanvi humà, això s'ha fet en català. Això s'ha fet en català. Per tant, és un motiu d'orgull, no només per nosaltres, no només per mi, no només per Sergi, no només per l'Helena, no només pel Jordi, sinó d'orgull per tots vosaltres que sou aquí avui i que heu participat en aquest programa, sigui durant aquesta temporada o sigui d'ençà de la temporada passada. Una cosa que voldria comentar sobre el futur del projecte, una cosa que he de dir que no estic d'acord amb tu, Helena, perquè sí que és una experiència que, de moment, de la qual ens acomiadem, de moment, però penso que amb tota l'experiència que hem tingut acumulada durant aquests 2 anys, ens ha de generar entusiasme, ens ha de generar entusiasme amb el futur. Tenim l'experiència molta acumulada durant aquests 2 anys i veig que m'estima més veure aquesta situació com una pausa i potser com un punt d'inflexió, una acció poderosa, una acció de dir, molt bé, fem una pausa obligatòria perquè volem seguir. I en aquest cas, clar, hem de trobar la manera per fer que això sigui possible. Una manera de financiar-nos perquè aquest programa tingui recorregut. Per tant, veig que molt més que una situació en què aturem les activitats, és més aviat una pausa perquè volem seguir, una pausa perquè volem fer més Xerrem Amèrica, una pausa perquè volem continuar existint. Per tant, aquest és el missatge que tinc, la meva resposta una mica llarga, Sergi, però també d'agraïment als meus companys, Helena, Jordi, i a tots vosaltres, xerraires, vosaltres que heu donat vida i heu donat significat a aquest programa Xerrem Amèrica. Per tant, fins aviat. Moltes gràcies, Rodrigo. Totalment d'acord i no vull deixar de pensar en la gent que no ha pogut venir avui per motius de feina, per motius d'horari, per motius de dia, perquè potser no es troba bé, pel motiu que sigui. Som molta més gent, això s'ha de deixar dit, s'ha de remarcar. Aquí han vingut ara 10 xerraires, més nosaltres 4 de la gestió, però en som molts més, mínim són els dobles, els que han fet durant tota aquesta segona temporada, cada setmana han participat a les nostres sessions de conversa durant tota la temporada des del mes de gener, amb una petita parada que hem fet d'un mes al mes d'agost. Al mes d'agost vam fer una parada i vam tornar-hi i ara doncs fem la cloenda d'aquesta segona temporada.
Nois, ha arribat l'hora, la vostra hora, xerraires. Jo no heu anomenat els xerraires encara, ho ha fet el Rodrigo. Moltes gràcies, Rodrigo, per haver-ho fet. Ho volia fer ara, però com que ja ho ha dit, no cal repetir-me. Algú de vosaltres teniu alguna cosa a dir ara mateix? Alguna reflexió? Mira, la Montserrat. Digues, Montserrat. Vaig a veure si puc enraonar el català que he après com tu, Sergi, Ai, la molt bé, i forma tant que sí. correcta. Podeu dir si estic correcte o no. Primerament, gràcies per l'oportunitat de poder enraonar i conèixer el Rodrigo, que em sembla que ja l'havia vist en l'Instagram, a vegades jo entrava en l'Instagram, el senyor Jordi i la senyora Helena, gràcies per l'oportunitat de conèixer. Jo voldria només dir que aquest projecte és meravelloso. Jo soc una alumna nova, perquè estic a quasi pràcticament 2 mesos i mig només, i una cosa que m'ha fet sentir són moltes emocions, perquè els meus papes, el papa i la mama eren de Barcelona, de Sant Baudillo, i he tingut l'oportunitat de relembrar la meva infància d'una forma magnífica. I tinc molt orgull de ser filla de catalans, dir-me, el meu nom ser Montserrat, que és un nom bastant català. Tinc la meva filla, que ja és adulta, també enrona una mica català, i aquest projecte té que continuar, ni que sigui cobrat algun valor, i cada un de nosaltres mirarà la possibilitat de pagar o no. Cada cas és un cas. Tenim la nostra autonomia per decidir. També el que el Rodrigo ha dit és un programa recurrent i que pot ser financiat per nosaltres que estiguem pagant. Per què no? I agradeço més una vegada l'oportunitat i espero que continuï, i agradeço principalment al Sergi per tot l'ensenyança que ha fet amb nosaltres. Tu ets meravelloso, tens una didàctica fabulosa. Ai, ai, ai. M'enteneu? Sí, I Montserrat. anem a continuar. No, ni penso en que no n'hi haurà més. D'on ets, Espero Montserrat? algun tipus... Perdona que et talli. Des d'on ens estàs parlant, Montserrat? Jo estic en São Paulo, no municipi de São Bernardo. Ho pregunto, jo ja ho sabia, és evident que ho sabia, però com que s'està gravant la sessió, és important que la gent que vegi aquesta sessió de fora sàpiga d'on són les persones que estem parlant, no? Els testimonis que estan deixant la seva reflexió. Vols dir alguna cosa més, Montserrat? Només agradecer aquesta oportunitat d'estar participant d'aquest programa i d'aquesta gravació. Hasta pronto, se diu hasta... Fins aviat. Fins aviat. Fantàstica. Me fa greu de pensar que no n'hi haurà més aquest projecte, però jo tinc certesa que vosaltres en trobareu una solució, una alternativa, i estem aquí per saber quals serien les alternatives per nosaltres participar. Gràcies a tots. Moltes gràcies, Montserrat, moltíssimes gràcies. Algú té alguna cosa més a dir? No, perquè si no ho faré tipus pregunti, Molt bé, Nuri. Nuri, digues. Bueno, el primer que vull dir és Perdó, digues el teu nom i d'on ens parles, sisplau. Em dic Nuri Brunet, visc a Mèxic, i visc a Mèxic, però a la ciutat de Cuernavaca, molt a prop de la capital. Bueno, ara us només dir moltes gràcies. La veritat ha sigut una oportunitat extraordinària poder parlar en català amb la gent d'altres països que no són catalans però que estan interessats en la nostra llengua. Per mi és un honor ser filla i nets de catalans, i quan tens aquesta sang vols defensar el teu català per tot arreu i poder parlar molt. El Sergi m'ha ajudat moltíssim perquè a casa eren catalans, ja tots són morts, però quasi no es parlava. I el Sergi ha fet que el meu dia a dia, el català, des del gos li parlo en català.
no? Els meus gossos també tenen un nom català, però també ja els hi parlo en català perquè aquest motor que ens ha posat el Sergi de parlar i defensar la llengua i de corregir-nos i sempre amb aquesta amabilitat, amb aquest carisma que té, ha sigut un motor molt important. També ens ha ensenyat, i ho portem també molts a la sang, el defensar la nostra llengua i tractar de portar-la a tots els racons que es pugui. Una altra cosa que he pensat que també seria important que féssim com un exercici de valorar el que ha fet el Jordi, l'Helena, el Rodrigo, i sobretot donar a conèixer potser, jo sé que s'ha treballat molt perquè aquest programa segueixi, però potser nosaltres com membres d'aquest Xerrem Amèrica podríem fer alguna no sé, com un comentari, fer-lo arribar, una aportació, fer-lo arribar a m'imagino que això depèn molt de la Generalitat, perquè la Generalitat potser no es farà cas, però veurà que hi ha gent que volem seguir defensant la llengua, que la volem tenir com part de la nostra vida. Sé que vosaltres ho heu fet, però a vegades també el reconèixer la feina de vosaltres, la feina del Jordi i la importància que tindria en un moment donat del nostre, com se diu això, testimoni de que es perd una cosa important que no la deixarem perdre perquè, com diu la Montserrat, si tenim que fer-lo de paga ho farem, els que puguem, i tractarem de que es faci, però de totes maneres que la Generalitat o de qui depengui sàpigui que això ha sigut un programa molt bo i que per nosaltres és un dol que també s'acabi. No sé com ho veieu, però també que sàpiguin, no? Perquè potser és molt fàcil anar amb la bandera sense donar-se compte que existeix, no? Molt bé, moltíssimes gràcies, Nuri. Jo també he de dir, m'heu afalagat també tant la Montserrat com tu, jo també he d'agrair la feina del Jordi, com ha dit l'Helena i com ha dit el Rodrigo. Jo no he fet la meva intervenció, estic fent la presentació, m'he saltat a mi mateix, però ara aprofito la vinentesa per remarcar-ho, no? És la metodologia del Jordi qui va fer colzes i qui va plantar-ho tot al paper perquè després hi hagin 4 xalabrats que s'aventurin a intentar fer aprendre el català a altres persones, no? I és el que intentem fer nosaltres, l'Helena, el Rodrigo i jo, no? A través d'això, del nostre estimat Jordi, que això són anys de feina, no? Llavors s'ha de reconèixer i s'ha de fer merèixer el que és degut, no? Moltíssimes gràcies. Jo és això. A mi em va preparar el Jordi, vaig fer un parell de sessions amb ell, em va dir que ja estava preparat, jo no m'ho creia, però em va ser fàcil i vosaltres m'ho veu fer més fàcil encara, no? Perquè la qüestió és relacionar-se i quan és qüestió de relacionar-se jo tinc una petita facilitat, no? Jo m'enrotllo més que una persiana, llavors, llavors em és més fàcil comunicar-me amb vosaltres. Hi ha algú més que vulgui dir el seu testimoni? Si no, comencem. No. Eliane. Digues, Eliane. Sim. Sí. Jo volia agrair també a tots ao programa Xerrem Perdona, Amèrica. Eliane, digues d'on, des d'on. Jo soc brasileira de São Paulo, però ara mateix estic a la meva Barcelona. Molt bé. Feliç! I això, que volia agrair al programa Xerrem Amèrica, a tots els guies, però especialment al Sergi, que ha sigut el nostre guia del Xerrem Amèrica, que és una persona que... la metodologia és boníssima, perquè ha funcionat. Aquest és el resultat, ha funcionat. Però
jo estic en contacte amb el Sergi com el guia del Xerrem Amèrica, és una persona meravellosa que m'ha ensenyat a parlar català, perquè és increïble, però jo ja coneixia la llengua catalana, jo no parlava, no conseguia parlar a català. E jo penso que aquesta simplicidade, como é simplicidade? Simplicitat. La simplicidade, que és una cosa que sembla després que som entre amics, que estem parlant així normalment, despretensiosament. Aquesta cosa facilita molt per les persones que tenen dificultat en parlar la llengua, perquè tu t'oblides que estàs davant d'una càmera, no hi ha ningú que mirarà, no, ha dit aquesta paraula l'ha dit malament. No hi ha aquesta cosa. És així normal, descontraído, és agradable, és molt cultural també. He après moltes coses de Catalunya que algunes já sabia, altres vaig aprendre amb el Sergi. E per mi ha sigut com una màgica, que el programa m'ha fet parlar una cosa que jo no podia. Per mi era molt difícil, jo tenia coneixement, ja havia estudiat, ja havia viscut a Catalunya per molts anys, però sempre parlant castellà. E ara, quan jo vaig arribar aquí per treball, 10 dies, vaig parlar català tot el dia amb les persones de la feina, vaig donar entrevista en català, així, una cosa que per mi, si tu em deies aquesta realitat de 3 anys fa, jo diria, no, estàs loco, boig, boig del cap. No, aquest no sucederà mai. Per mi ha sigut així una cosa meravelhosa. I el programa és meravellós, jo vull continuar, sigui com sigui, perquè el català és important per mi, és una cultura, una llengua que és part de la meva vida, del meu passat, del meu present, del meu futur, e jo vull continuar. Però jo espero que el programa possa continuar existindo, perquè hi ha moltes persones que a vegades necessiten aquest primer pas de sentir, de viure el català, interessar-se més per el català, vivendo. M'enrotllé. Practicant-lo ho has fet Exacte. molt bé, i tant, Eliane. Sí, sí, és Moltíssimes important. gràcies. Gràcies a tu. Super testimonis, estem recollint aquí uns testimonis Mhm. espectaculars. El Rodrigo, vols dir alguna cosa, Rodrigo? Sí, dues coses. Eliane, mare de Déu, quina millora has tingut, Sí, Sí, és gràcies. impressionant, perquè jo recordo la primera trobada que hem fet aquest any, justament al començament de l'any, no? I recordo molt bé, tal com parlaves. No és que parlis malament, no ho feies malament de cap manera, però parlo del ritme al qual parles la llengua ara. Sí, gràcies. Estic molt contenta. Felicitacions a tu i al Sergi, Carai. Gràcies. És fantàstic. Moltes gràcies, Rodrigo. Marinuri, vols dir alguna cosa? Hi ha un Hola, missatge de la Regina que diu que ha de sortir. Sí? Diu, a veure, llegeixo un moment. Un segon, perdoneu. He de sortir de la sessió, però estic molt feliç per participar del programa Xerrem. Agraeixo molt als meus professors, l'Helena, la primera professora de català i amiga, no oblidaré mai la seva atenció a mi, el Guillerme, també el Guillerme, Sergi i Rodrigo per ensenyar-me la llengua. Molt bé. O sigui, Moltes gràcies. vosaltres. Sí, tant. I tant que sí. Ara sí, Marinuri, perdona haver-te tallat. No passa res. Hola a tothom. Bueno, jo de veritat estic molt agraïda per vosaltres perquè... Des d'on, Marinuri? Perdona. Des d'on? Perdona, m'he oblidat això. Jo sóc de Mèxic, però ara estic a una ciutat que es diu Culiacán, que és al nord de Mèxic. I bueno, jo estic molt agraïda per vosaltres, per tot aquest programa. Fa un any que va començar
va ser com una il·lusió poder parlar més el català, poder practicar, perquè hi ha paraules que nosaltres tenim, però són com paraules velles. És un català antic, no? És el català dels avis que ja no van viure ja fa molts anys, no? Llavors, poder parlar i conèixer paraules que són normals allà, però ara no les practiques, practicar amb una conversa molt natural va ser un plaer molt, molt, molt maco tots els dimarts, no? I el Sergi, bueno, el Sergi és una cosa meravellosa. Aquest any jo vaig tindre el Jordi i va ser molt difícil connectar-me, però Felicitats. ara tot el dia tracto perquè la meva finalitat és continuar el català i que jo tinc la il·lusió que el Jordi, i si tinc un altre fill, parli català, no? El meu marit parla català, és mexicà també i parla català, llavors tot el dia, tot és parlar-li català al nen, tot. Li cantem, li posem cançons en català, tot perquè volem que continuï la llengua, no? Perquè això no té que quedar-se aquí. Llavors, si hi ha una altra oportunitat per parlar també i un programa, el que sigui, jo estaria molt interessada, a mi m'agradaria molt. I també dir-li al Sergi que, de veritat, Sergi, moltíssimes gràcies per la paciència, per tot els temps, per tot, perquè va ser uns dimarts maquíssims parlar amb vosaltres, no? I conèixer a tota aquesta gent que ja la trobes molt a prop teu, no? A l'Eliana, que l'Eliana ja la trobo fa 2 anys, no? I me cau molt bé, i bueno, la Montserrat, que encara va 3 sessions, no? I la Tessiana també. I també saps que molt maco poder parlar així amb la meva mare, no? La meva mare és la Nuri, que està ahí, i poder parlar, que sí parlem, però com diferent, va ser molt, molt, molt xulo. Moltes gràcies. Gràcies, Marinuri. Quina ensabonada, Déu meu. A veure... La veritat, és la veritat. Moltes gràcies, i tant. Sí, intento fer-ho de la millor manera possible, ai, Déu meu. I jo tinc aquí... Algú vol dir alguna altra cosa? Sí? L'Albert, la Tassiana, l'Ivan, no voleu dir res? El Leu? Vols comentar alguna cosa, Leu? No? Perquè si no, jo tinc una pregunta al Guillerme. Us explico. Sí, Guillerme, ja que has entrat, doncs ara et faré parlar. Sí, Si senyor. vols, esclar, evidentment Captat. que és Clar. voluntari tot això, no? Com no? El Guillerme està aquí de convidat, i tant que sí. La seva parella és la Regina, que no ha pogut acabar la sessió avui ara amb nosaltres. I ells s'han anat a viure a Lleida, a Catalunya. És de São Paulo. Si dic alguna cosa errada, em corregeixes, sisplau, eh? És de São Paulo i ell ha estat fent fins ara un altre programa de converses en català, que és el Catalunya Parla, lligat a l'Associació Cultural Catalònia, que per cert tenim aquí el nostre president, el Rodrigo Alves, és el president de l'Associació Cultural Catalònia, de l'únic casal català al Brasil, no? Llavors, ell ha vingut de convidat, vist des de fora, tu que estàs veient aquestes reaccions aquí en el del Xerrem Amèrica. Ens podries dir quines són les teves sensacions? Quin és què és el que penses de tot plegat? Sí, senhor. A veure, alguns jo já conecto personalment, altres no, però sembla que aquest tipus de programa, com algú ja va parlar, torna nosaltres como se fosse uma família. La força da la comunicació a català é um tema impressionante. E todos compartilham la mateixa ideia de que sembla que nosaltres ens coneixem personalment. Nosaltres fem una sessió després altra, e això fa uma barreja de sentimentos que é muito interessante. Mai he vist això a altres cursos ou outras línguas.
I què volia dir que és aquest team, el senyor Jordi els altres guies, cadascú té una mena de coneixement. I això va ser molt estudiat, el temes de pedagogia o del que sigui. Però el coneixement sense compartir no val res. I aquestes persones comparteixen aquest coneixement d'una manera que mai he vist. I això és una característica força bona per la llengua. Jo ara estic aqui a Lleida i només per fer un comentari, altre dia jo he vist, eu parlaré a poc perquè és impressionant. He vist um cambrer robot em forma de gato, chinês, parlava castelhà e entregava um kebab a um tio que estava mangiando ali. Això de globalització pot ser molt interessant per comércios ou per que sigui, però per les característiques da Catalunha, i això ha passat al mig de Lleida, però hem de pensar com funcionarà això al llarg del temps. Per tant, nosaltres tenim un compromís molt seriós. I aquest compromís continuarà. Pot ser que aquesta eina del xarem sigui aturada per un temps, però el nostre compromís continuarà. Hem de trobar alternatives. Això em sembla una mensatge assim molt especial per aquest grup. Fantàstic. És així. Molt bé, moltíssimes gràcies, Guillerme, i tant que sí. I tant que sí. Immersió social, no?, també. És el que fem aquí, no només lingüística, sinó també social. I això és molt bo, això és fantàstic, i el temps se n'ha anat, falten 5 minuts, 6 minuts. Jo volia posar un vídeo de 4 minuts, trobo que és molt interessant per tot el que hem fet, no? No ho sé, el primer trimestre vam fer la cloenda del primer trimestre i vam fer una activitat de cooperació. Vam descobrir 18 noms de part del cos que només tenen una síl·laba: peu, mà, dit, nas, cap, coll, etc, no? Aquesta vegada jo us volia compartir en pantalla un vídeo d'una representació o d'una interpretació musical feta en una església, a l'església de la Bisbal d'Empordà, del poema Tirallonga dels monosíl·labs. Jo la vull posar, si seran 4 minuts, i després farem l'acomiadament i la cloenda final d'aquesta sessió, i no donarà temps fer les frases fetes i tot el que t'havia preparat, com sempre, no? Que mai em dóna temps d'acabar tot el que em preparo, no? Llavors, trobo interessant que escolteu aquest poema, lingüísticament és una joia, és fantàstic, i us he passat el document on està escrita tot el text de la Tirallonga perquè la pugueu analitzar, rellegir o fins i tot escoltar i tenir-la al davant per saber exactament què és el que es diu, no? Deixeu-me-la compartir, si us plau, a veure, on és? Ara. Ho veieu? Sí. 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 Déu, i tu què vols? Jo, doncs jo sols vull, si pot ser, un poc de fam, un xic de pa, un poc de fred, un poc de foc, un xic de son i un poc de llit, un xic de set i un poc de vi, i un poc de llet, un poc de pa, un poc de pas, un poc de pes, un poc de pis, un xic de niu, un
xic de pic, un poc de pac, un xic de sol, un xic de xec, un poc de sol i un poc de sal, un poc de cel. I un xic de bé, un xic de mal, un poc de mel i un poc de fel. I un poc de nit, un xic de por, un poc de crit, un xic de cor, un poc de pit, un xic de llum, un xic de sol i un poc de llamp. I un xic de tro, un poc de goig i un xic de bes i un poc de coit. I un xic de gos i un poc de gas i un poc del fort, un poc del fluix, un poc de rom, un poc de fum, un poc de lloc, un poc de joc. 3 reis, 2 nous, un poc de groc, un xic de gris, un xic de verd, un xic de blau, un poc de tren, un poc de nau i un xic de rem, un xic de vent i un poc de neu i un poc de ro, un poc de veu i un poc de bot i un poc de cant, un xic de vers i un xic de ball i d'art i d'or. Un poc de peix, un poc de greix, un xic de feix, un poc de gruix, un poc de carn, un poc de sang i un xic de flam, un poc de gel, un poc de sal i un xic de flam, un poc de gel, un poc de sang, un xic de drac, un xic de risc, un poc de res, un poc de rus i un tros de cant i un xic de fruit. Un tros de clos, prop de la llar, amb aus i flors i un poc de bosc amb pins i brins i un xic de font, un xic de riu, un poc de rec i un poc de pont i un poc de gorg i un poc del mar i un xic de port i un poc de llor i un xic de lli, un poc de cuir, un poc de pell i un xic de fil, un poc de lluc, un xic de suc i un poc de porc i un xic de parc, un poc de gust i un xic de rang i a més del meu un poc del seu i un xic de llur. Vull ser ruc clar, pell, lleig, dret, tort, gras prim, llest, llosc, novell ferm flac, bla dur buit ple, dolç dur sec moll, greu lleu curt llarg, fosc clar xaix fi, un poc de tot i més que vull, un xic de seny i un poc de temps i un xic de món i un poc de sort, un poc de mort, un poc de vos. Ei, si pot ser. Va. Molt bé. A veure, us diré una cosa. Us diré una cosa. Era tot català, eh? Era tot, absolutament tot, tots els monosíl·labs que apareixen amb aquesta interpretació són en català. Alguns jo no els coneixia, alguns. És molt interessant. Teniu el document, l'he enviat als grups, podeu obrir-lo, llegir-lo. És difícil llegir-lo. Llegir-lo en veu alta veureu que la vostra llengua sembla que s'enrabassi a la boca i que no pugui dir les lletres, les síl·labes certes, no? És fantàstic. Jo vull anar acomiadant ja, vull anar acabant perquè ja és l'hora, són les 4 aquí al Brasil. Jo vull donar-vos les gràcies absolutament a tots, a vosaltres que heu vingut aquí i els que no han vingut també, i fins i tot també vull donar les gràcies als que es van arribar a inscriure perquè tenien aquella voluntat per poder participar al programa i alguns no ho han pogut fer. Potser per tema d'horaris, per tema de feina, per qualsevol tema. Tassiana, vols dir alguna cosa? Vinga, Tassiana, digues. Sí, perdón, que la di que ja seja já parlat una mica, jo m'he agradat molt del Xarri Amèrica, foi um descobrimento molt bom. Jo sei de Brasil, eu sou brasileira, eu sou de Recife, pero visco em Martorell, em Catalunha, aqui em Espanha, e vai aprender catalã já uma mica, compreendo bem, eu não parlo, e tento me esforçar muito a falar, porque me dá uma mica de vergonha, não sei como digo, em falar em qualquer língua, não somente catalã, principalmente com a gente que não vai ser, e acho que a forma que já vai fazer curso em catalã aqui, 2 anos, e já disse a Sérgio, não sei, com a metodologia que vai fazer, é que vai me fazer, ao contrário, não me agradar a falar catalã.
me va feure a tenir una mica de malestar por estar parlant català per la forma de feure la didàctica. No sé, com la didàctica, jo aprendre espanyol en Brasil y tenía una didàctica que me agradava feure. Es que me fazia bien ir a la classe a parlar. Y no sé por qué, y no es la meva única, nosotros, yo que tengo esto, ya conozco una chica que va a parlar catalán y está ayudando a una nena de Perú a parlar catalán y dio la misma cosa. La nena, la clase, a no va feira agradar. Yo, es que no sé cómo fue. Y Sergi y Helena, que ya tenía la experiencia de feira con ella, a la feira devolver a me agradar a parlar catalán por parlar catalán, por agradar, por dar esta paz, no sé cómo digo, essa tranquilidade de poder falar por falar, querer falar com a gente, ou a gente está lhe agradar porque fale, tem um acento muito forte brasileiro e que me custa a gente aqui uma mica a ter esse momento de falar, pero quando fala, a última vez que tentei falar em um restaurante e lá me deu a falar bem, e tirar um pouco desse trauma de não poder falar. Pero a forma que Sérgio e Helena passam, essa forma tranquila, essa forma de amor por la língua, que acho que é isso, de poder falar com a gente, la artesa, la de Max não vai ser la Mateixa, porque não vai ter la Nuri falando, la Montserrat, Sérgio, e não era na classe, era um momento, pelo menos para mim, a minha experiência, um momento de encontrar amigos para falar. E a última vagada que vai ter na classe, Sérgio vai falar e meu marido vai dizer, é que é diferente. Eu digo, não sei, acho que Sérgio a pegar na mica desse jeito brasileiro de, e acho que vai ser uma mica que algumas classes deu a Nuri e a Sebastião que vai terminar falando português. Portanto, estão perguntando as coisas e acho que a língua é isso, é transmitir a sua forma de falar, fazer que a gente pueda falar com a outra e poder expressar bem e deixar nós falando e, bueno, falando com nosso acento brasileiro, mexicano, mas falando. Acho que o mais importante é estar falando. Falar é vida, é falar a língua. E a língua tem que ter esta mescla, isto. E está, claro, não está tão tempo, pero a minha experiência com Share América a me agrada muito. Vai ser muito triste se vai acabar, porque era um momento de encontro, mas que de solamente uma classe. Era encontrar gente que podem falar de tudo. Isso. Sí. Moltíssimes gràcies, Tassiana, moltíssimes gràcies. Jo ara em sortiré del context no, em sortiré del meu text, no? Em sortiré del meu text i jo proposaré, després d'haver-vos escoltat tot el que heu dit, jo vull proposar de fer una reunió, el Rodrigo, l'Helena i jo, per debatre tot això que hem escoltat i per a veure si podem trobar una solució, qui sap, l'any que ve puguem obrir el Xerrem Amèrica. Jo no ho puc assegurar, però, ostres, és molt fort i entra dins, no? Llavors, és una cosa que és forta, no? Ara m'he desconcentrat, ara he d'acabar, jo aquí, he d'acabar amb vosaltres. Algú més vol dir alguna cosa? Algú més que no ha tingut l'oportunitat de parlar? Qui no ha parlat aquí? El Leo? L'Albert, digues, Albert. Sí. Gràcies per l'oportunitat per parlar. Jo estic molt... primer de tot, estic a Ciutat de Mèxic, soc veneçolà, que vaig vindre aquí a viure a Mèxic fa uns 10 anys. Bé, el que volia dir és donar-los les gràcies a tots per permetir-me, diguem, apropar-me a les meves raels, perquè diguem que
tota la meva família viu a Catalunya. Jo sóc l'únic que viu fora i estic molt emocionat. Perdó. L'Albert, sí, agafa aire, no hi ha cap problema. És descendent de la Montserrat Roig, de la gran Montserrat Roig. Ostres! Pes, Sí, era la meva pesant, tia. pes pesant, dels gros, dels Sí, gros. sí, sí. Tota la meva família molt catalana, molt de lletres, molt de les arts, i jo fora, diguem que era el diferent, no? I ara puc dir que aniré a Barcelona i podré, seré capaç de parlar en català en la meva família. Que bé, tio. Gràcies a vosaltres. Albert, si vens a Barcelona i vens a Catalunya, no deixis de contactar-nos els que estem aquí, d'acord? Passaré el Perquè contacte. si podem, i qualsevol cosa que necessitis, ja ho saps. Però, a més, aquest programa genera aquestes situacions en les que, si teniu l'oportunitat, i això ho faig extensiu a tothom que tingui l'oportunitat de venir, sisplau, no perdem l'ocasió de veure'ns i conèixer-nos personalment. De fer un cafetó. Allò que puguem fer, doncs, amb molt de gust, us ho oferim. Sí, sí, em farà falta els dilluns amb el Sergi, que per cert ets un tio molt trempat, molt divertit, parlant i diguem, portant la xerrada. M'ha agradat molt estar en aquest grup. Fantàstic, moltíssimes gràcies, Albert. Ostres, és molta emoció aquí, Què anava a dir? Leo, no vols dir absolutament res, encara que sigui adeu, bona nit? Olá a tothom. Encara vull parlar assim. Volia dir que ao català, ao grupo que fem aqui, é um grupo que transcende barreiras, porque o Brasil é um país. Só que Léo já sou de Belém do Pará, pro Aravisca São Paulo. E quando falamos de um país com dimensões continentais, como é ao Brasil, tem que considerar como vai alcançar estas pessoas, sim, porque eu sou de Belém, por exemplo, e Sérgio é de Aracaju, e há pessoas do México, Equador, Espanha, e é muito bom, e é um programa muito bom também. Volia agrair também ao Sérgio, porque quando eu comecei a falar, não falava res, assim, e ara parlo molt català. Aquest cap de setmana he trobat uns amics que he fet als cursos de Catalunya també, aqui a São Paulo, e vai ser molt bé poder parlar en català i també entender. Doncs sou molt grat e é uma pena que o programa vai dar uma miqueta pausa, não? Però espero que siga, sim, porque canvia vidas e ensenya i és molt bo parlar català. Gràcies a tots. Moltes gràcies a tu, Leo, i tant que sí pel teu testimoni. Ivan, només quedes tu. Em sembla que sí, no? Només l'Ivan. Ivan, dius alguna cosa? Estava a la feina. Estava a la Ah, feina, estava a la però... feina, d'acord. Sí, no pot Sí, parlar. D'acord, ha ok. escrit un missatge. Sergi, ha Ok. escrit un missatge, Ostres, doncs se m'ha passat. Diu, jo llegeixo, no passa res. Diu que també està molt content per tu, que ets magnífic ensenyant català i sobretot la llengua col·loquial. I et donen les gràcies per tot el teu temps. Moltes gràcies, Ivan. Moltíssimes Molt gràcies bé. absolutament a tots. Jo no sé, hi ha un programa que es diu Xerrem Junts, a Catalunya. Jordi, ens podries fer 5 cèntims? Jo sé que estem fora de l'hora,
però crec que és important perquè ells tenen la voluntat de continuar i en el suposat cas de que el Xerrem Amèrica no continués aquest 2025, quines són les possibilitats que ells tenen de poder abraçar el programa Xerrem Junts? És possible? Sí, és possible, és possible. El projecte Xerrem Junts té dues modalitats. A partir de la pandèmia vam aprendre a fer-ho també virtual i, per tant, estem fent el projecte Xerrem Junts de manera presencial majoritàriament, però també en alguns grups els podem fer diguem, en línia, no? Online, sí, en línia. Per videoconferència. Jo em prenc nota d'això perquè el que sí podríeu fer és aquesta reunió que hauríem de tenir, Helena, Rodrigo, Sergi, i pensar-hi una mica perquè amb els contactes que tenim de vosaltres, diríem, us puguem orientar respecte d'això, de poder continuar fent grups amb persones que són d'aquí. Ha de ser possible. No en tenim gaires de grups virtuals, però jo estic en la pretensió en aquest any 2025 de poder-los fer créixer i en aquí, evidentment, hi esteu inclosos, evidentment, perquè com ja veieu, la informàtica ens permet de reduir totes les distàncies i seure tots a la mateixa casa. D'acord? Doncs sí, buscarem això i aleshores, Sergi, els hi dones la connexió del correu electrònic de la Cal directament, el cal@cal.cat, i qualsevol consulta us respondrem, cal@cal.cat. És ben senzill. Un correu a la cal@cal.cat, indicant, soc d'aquí i voldria saber si podeu obtenir algun curs, si calculeu l'horari nostre, no? Per veure una mica la distància horària, doncs que pugueu sol·licitar si n'hi ha algun grup en aquests moments, i si resulta que hi ha unes quantes demandes, doncs mirarem de buscar un voluntari que pugui portar un grup. D'acord? Molt bé, moltíssimes gràcies. Jo ja dono per acabada alguna cosa a dir, Helena i Rodrigo? Per acabar, ja? Jo tinc... Sí, un altre cop, gràcies a tothom. Jo els havia agraït abans de les vostres intervencions, però ara, després de les vostres intervencions, hem de tornar a agrair-vos, no? Sí. Totes les idees, aportacions que heu donat, i mentre vosaltres parlàveu, doncs m'he donat de la responsabilitat que tenim, no? Com a membres del Xerrem Amèrica, com a membre... Bé, aquí tenim el director del Xerrem Junts, no? Que, tal com he dit, ha estat la inspiració pel Xerrem Amèrica, no? I aprofito aquesta ocasió també per agrair un altre cop a tu, Jordi, també, no? Perquè és una història que potser no la coneixeu, no? Però l'existència del Xerrem Amèrica, en part, no? Per mi ha estat una cosa decisiva, no? Té molt a veure amb una petita part de la meva història, no? Perquè justament durant la pandèmia, en una etapa en la qual em trobava molt malament, i doncs he trobat un anunci en un grup de Facebook en què es deia que buscaven un voluntari pel projecte Xerrem Junts, no? I això té una mica a veure amb el que tu havies dit, Leo, sobre la possibilitat, no, d'haver-hi un grup virtual, perquè aleshores vaig començar de voluntari gràcies al projecte Xerrem Junts, gràcies al Jordi, gràcies al Saoka, que és un company nostre, no, del Xerrem Junts, i amb qui hem fet una formació durant 3 dies. Doncs vaig començar a fer de voluntari, no, del Xerrem Junts. Doncs, pensava que l'any 2021 fins ara, doncs, porto 4 anys com a voluntari, com a company, com a amic, col·laborador d'aquest gran projecte. I ara, més que mai, doncs, agrair a tu, Jordi, per la feinada que parles durant aquests anys i panys
I a totes les teves idees, no, relacionades amb el projecte xerrem junts, d'acord? Molt bé, molt bé. Doncs Molt bé. és això. Jo insisteixo en el tema. El Rodrigo va ser guia de conversa des del Brasil en un grup de gent de Ciutat Vella, de Barcelona. Estaven en pandèmia i que no podien fer grup, d'acord? Aquesta és la primera història d'aquesta història del Xerrem Amèrica, d'acord? Exacte. És aquest. I és una experiència de transformació no només pels xerraires, no? Sinó també per nosaltres. Crec que tu, Sergi, tu, Helena, i estareu d'acord, no? Perquè, almenys per mi, també ha representat una experiència de transformació molt positiva, no? Perquè nosaltres aquí sabem, no? Com va ser l'etapa de la pandèmia, no? I per mi ha estat una cosa com una, no sé, potser com una mena de teràpia. Una mena de teràpia que per mi ha representat un gir, un canvi molt positiu. Així que també he de donar les gràcies, no? A aquesta experiència comunicativa, social, però sobretot humana. És impressionant. Jo voldria aquí afegir ara un momentet només la idea que jo tinc de buscar-me un equip de 8 o 10 persones voluntàries, de fer en grups virtuals, en horaris de fora que no siguin estàndards. Que no siguin estàndards perquè tant per persones de Catalunya que no tenen la possibilitat de complir horaris estàndards del matí i de la tarda, etc. També el tema de dissabtes i diumenges, no? Però també per la conjunció amb altres parts del món en què els horaris tenen diferents horaris, no? De poder-me muntar un equip d'una dotzena, seríem 8, 10, 12 persones, que podien fer cadascuna d'elles un grup de 4 o 5 o 6. Aquesta és una idea doncs, que aniria molt bé. I, a veure, no és costosa perquè aquí no hi ha diners a sota. Aquí hi ha simplement uns voluntaris que treballen en uns grups. I que la CAL podria assumir, que és el que necessitaria, assumir el fet de la inscripció i tot això. Bueno, doncs simplement que d'idees n'hi ha i que n'he apuntat una que és la de pagar, que heu dit vosaltres, no? Una de vosaltres, posar alguna quota. Ens ho estudiarem, d'acord? Molt bé. Doncs... Doncs sí, jo no faig un tancament, sinó una apertura, i és que hem vist la situació i l'entusiasme, hem de continuar i veure com ho fem. I aleshores, com que hem de continuar i confio que podrem continuar, proposo que mentrestant ens llegim aquest poema del Pere IV, de la Tirallonga, que hem escoltat, ens escoltem el vídeo, una música, li hem posat una música preciosa, i molt senzill, molt simple, però que a veure, llegit i escoltat aquelles paraules que entenem i aquelles que no entenem. I les que no entenem, doncs queda la cita per trobar-nos i parlar-ne. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots. No em vull extendre més. Jo poso un vídeo d'acomiadament, aquelles coses que fem quan estem avorrits. Us el posaré ara mateix. És una dedicatòria de nosaltres, els gestors del Xerrem Amèrica, cap a vosaltres, els xerraires. És una manera gràfica que tenim de donar-vos les gràcies, que ho penjaré també en els grups perquè ho tingueu de record, si voleu, i aquí us ho deixo, d'acord? Espera't. És això. Si ho aconsegueixo posar.
És això. Ja em vaig Molt bé. acomiadant, us passaré aquest vídeo, i tant que sí, és molt emotiu tot plegat. Us dono les gràcies, que tingueu molt bona nit, molt bona tarda, els que sigueu a Mèxic, que continuem en contacte pels grups, si teniu qualsevol cosa a preguntar, doncs no us esteu, podeu fer-ho tant pel grup com pel privat, estem oberts a qualsevol proposta i suggeriment, nosaltres estem oberts, i tant que sí, i esperem poder donar solucions per a la continuïtat d'aquest programa, com altres que ja funcionen per arreu del món. D'acord? Un petó molt gran a tots, moltíssimes gràcies, molt bona tarda, molt bona nit i fins sempre, i tant que sí. Un petó. Adéu, guapos. Moltes gràcies. Adéu, Gràcies per gràcies. tot. Gràcies a vosaltres. Adéu, Adéu. tothom. Ciao. Ciao.